Bon dia, què tal estan? Setmana d'estiu que no ens oferirà massa canvis pel que fa a la situació meteorològica. Vindrà marcada per les temperatures que tenen una tendència a pujar, especialment dijous, un dia que serà calorós i, de tota manera, dins dels valors habituals per a l'època de l'any. Estem ja a principis de juny. Hem de destacar que també tindrem una miqueta d'inestabilitat a les comarques del nord, també la pròpia d'esta època de l'any. No s'esperen tronades generals ni tampoc que abasten gran part del territori com va passar dissabte. De fet, el cap de setmana tinguérem més inestabilitat i tot i que la pluja acumulada va ser poc important, podem veure en este mapa de les quantitats recollides pels observatoris de l'Associació Valenciana de Meteorologia com les precipitacions pràcticament afectaren totes les comarques de l'interior i la meitat nord, entre 2-3 litres i alguna xifra un poc més significativa a la zona de l'interior. Només el sud es va veure lliure d'algun ruixat que tot i general van ser de caràcter dèbil. Molt de llamp, com veuen, cada punt roig, el mapa de llamps del dissabte, 4 de juny, de l'Agència Estatal de Meteorologia indica el llamp, la descàrrega elèctrica que es va produir a les nostres terres i, com veuen, també corresponen a aquestes tronades, a aquestes precipitacions de precipitació escassa, però que afectaren sobretot les comarques de l'interior, com es pot veure perfectament en aquest mapa que comentàvem. Imatges d'aixes tempestes del dissabte, d'aixos ruixats que deixaven l'arc de Sant Martí, en el cas de Casas de Molla, imatge de Paco Monteagudo, o també aquesta altra imatge espectacular que veuran que Pere Teuladí va fer des de la Serra de Bèrnia, enfocant a calp els núvols descarregant en punts de la costa. Una situació que no es repetirà avui, perquè de fet el que hem tingut és un ambient molt estable, amb domini del sol i també de les boires que s'han format a primeres hores en valls i fondalades. Podíem veure en aquesta imatge de Castelló de Rugat de Josep Emili Àrias quina era la situació a primeres hores del dia. Una vegada les boires s'han esvaït, hem tingut un dia radiant, cel completament blau, imatges de Bocairent que ens envia Jumí Beneito o aquestes altres que també ara veuran de les comarques de l'interior de Bunyol, on tampoc es podien veure ni un sol núvol. Conrado Hortela ens envia aquestes imatges del cel radiant, del dia radiant que hem tingut a les comarques centrals. I a la seqüència d'imatges, el satèl·lit Meteosat destaca Mixe Front, que està arribant a la zona de l'est peninsular, que travessa la península ibèrica, deixant algunes precipitacions cap al nord. Arribarà amb poca activitat a les nostres terres, només podem esperar que ajude a que es desenvolupen alguns núvols a les comarques de l'interior i acaben deixant cap al nord algun ruixat dèbil i aïllat. Res a veure amb la situació de dissabte, on les precipitacions, tot i ser dèbils, foren prou més generals. Repassem temperatures mínimes, no han experimentat grans canvis en les últimes hores. Les més baixes estaven al voltant dels 10 graus del Toro, dels 15 de Morella, ambient ja càlid d'estiu. Han arribat als 17 graus a Onda, Castelló i Vila-real i la temperatura mínima ha sigut de 19 graus a Vinaròs. A les comarques centrals hem tingut unes mínimes també ja pròpies de l'època, amb els valors més baixos al voltant dels 12 graus d'Utiel o dels 12 d'Énguera, 15 graus s'han registrat a Llíria o 13 a Ontinyent, mentre que la mínima ha sigut de 18 graus a Gandia i a València. I cap al sud, els valors més baixos de la jornada els podrem veure a continuació, que estaven també en els valors d'entre 15 graus al Coll o 17 a Villena i les més baixes de 17 a Dénia també, 18 han registrat a Calp i a la ciutat d'Alacant han baixat fins als 16 graus i mig. 16 ha sigut igualment la temperatura mínima d'Orihuela. I respecte a la previsió, hem de dir que demà tornem a tindre una situació ben pròpia de l'època en la que ens trobem. L'anticicló inclús afecta bona part del centre d'Europa, bloqueja el pas de les borrasques atlàntiques i el que hem de destacar és de nou aquesta baixa relativa que es forma al nord d'Àfrica, al centre de la península ibèrica en els dies d'estiu, sense que vulgui dir que tinguem massa inestabilitat, perquè de fet el front que avui arriba, la cua de front, millor dit, que ens afectarà, podrà deixar com a molt algun ruixat, fer créixer algun ruixat a les comarques de l'interior. Destaquen les temperatures per als pròxims dies altes. De fet, podem veure aquesta invasió del nord d'Àfrica que fa que la isoterma de 20 graus estiga a uns 1.500 metres d'altitud. Dijous és la de 25, la que s'acosta en color rosa. Podem veure com la península ibèrica es troba afectada per una massa d'aire més càlid i és per tant que hem d'esperar que les temperatures vagin pujant poquet a poquet i que dijous sigui un dia prou càlid al nostre territori i en general a la meitat sud peninsular. Al voltant de la setmana o al final de la setmana acabarem ja amb unes màximes que poden arribar fàcilment als 30 graus en punts de l'interior. Amb aquesta situació, avui un dia de sol, com els hem dit, pot créixer algun núvol cap a l'interior, deixar puntualment algun ruixat, en general brises a les hores centrals del dia, que ja saben que en aquesta època de l'any, primera quinzena de juny, acaben animant-se i arribant a donar un vent en alguns punts moderat a la zona litoral a partir de la vesprada. Temperatures avui sense grans canvis. Demà un dia molt semblant, començarem el dia amb domini del sol, tindrem alguns núvols més, creixement d'algunes nuvolades d'evolució diurna a les zones de l'interior, sense conseqüències, tot i que podrà haver algun ruixat puntual en zones de muntanya. Brises igualment,
Temperatures semblants o un poquet més altes serà després demà, sobretot dijous, quan parlarem d'un ascens en les temperatures, com els hem dit, però fins a aquest moment, dimecres, un dia radiant, sense nuvolositat, brises a les hores centrals del dia, com a molt alguna boirina a primeres hores. Dijous marquem aquest augment de les temperatures i l'arribada de núvols alts que corresponen a un front que farà que el cel s'enteranyini a les comarques de l'interior i que divendres doni més nuvolositat amb possibilitat de nou d'algun ruixat, especialment a l'interior nord, aïllat i de poca consideració. En la mar continuarem amb vent fluix i variable i amb domini de les brises al litoral a les hores centrals del dia. Els deixem, com sempre, amb una selecció de les fotografies que ens han fet arribar avui, marcades primer per aquesta boira nocturna que es podia veure d'esta manera des de Bocairent. Ens l'envia Blai Banyols. Recordem que poden enviar més imatges a l'adreça que veuen